La jornada d'avui ha estat molt interessant perquè, en definitiva, hem valorat tot un estudi que s'ha fet durant un any i mig per veure quines són les prevencions que es pot fer envers l'abandonament escolar prematur i quines són les tècniques, les pràctiques i les metodologies que els centres apliquen per tal de minorar l'abandonament i millorar l'èxit escolar. En aquest estudi hem pogut veure que els centres de secundària, tot i tenir uns índexs de vulnerabilitat molt elevats, poden dur a terme diferents pràctiques que contribueixen a reduir l'abandonament escolar. Algun exemple podria ser el control de l'absentisme dels alumnes, vigilar que assisteixin a classe i d'aquesta manera millorar la seva vinculació i reduir l'abandonament. Altres pràctiques que poden contribuir a aquesta reducció de l'abandonament poden ser la continuïtat de matèria quan falta un professor, el fet de posar en pràctica diferents metodologies pedagògiques per tal de donar resposta a la diversitat de necessitats, i també és important el fet que puguin participar les famílies en la vida del centre i que hi hagi una bona comunicació del centre cap a les famílies. Hem vist en l'estudi que l'orientació és un factor clau per a la continuïtat de l'alumnat en els ensenyaments postobligatoris. En concret, el que hem vist és que tots aquells alumnes que havien seguit o que van decidir seguir el consell que va rebre de l'orientador o orientadora presenten unes taxes de graduació als cicles formatius de grau mitjà més elevades que aquells alumnes que no van seguir aquest consell i van acabar matriculant-se a un altre ensenyament.